L'Anna va començar... L'Anna va començar molt jove a l'esport de l'elit i el següent convidat, el Ferran Latorre, si no m'equivoco, als 21 anys va fer el seu primer 8.000. Per tant, també, diguem-ne, va començar aviat. El Ferran Latorre és alpinista, té 44 anys, ha fet 10.000, com aquell qui no vol la cosa. De les coses que ha fet, evidentment, totes les gestes esportives són molt importants, però destaco dos projectes. Un projecte que és l'ONG Muntanyencs per l'Himàlaia. D'alguna manera hi ha hagut moltes llegendes negres sobre la muntanya i sobre el que s'hi feia i el que hi passava, i em fa l'efecte que aquesta iniciativa de Muntanyencs era interessant. I també el projecte Cat 14 per 8.000, és a dir, fer els 14 cims més alts de 8.000 metres sense oxigen. 10 de 14 en portem, dels quals 9 són els principals, i ara a veure què més farem. Ferran. Aquest és el Mando. Hola, no sé si em sentiu. Hola, bona tarda, gràcies per la vostra presència. Avui vinc a parlar d'adaptar-se i conviure en el límit, que és una cosa que està, podríem dir, d'actualitat, està molt de moda, perquè amb la crisi que hi ha, econòmica, social, política, hi ha molta gent que està vivint al límit. Avui en dia no només vivim al límit en l'esport, o puntualment en l'esport, sinó hi ha molta gent que està vivint al límit, jo mateix, familiars, jo mateix com a esportista que malviu de l'alpinisme, doncs moltes vegades vivim en situacions que són al límit. Però, en fi, jo volia fraccionar, sobretot, avui, explicar-vos per què als alpinistes ens agrada tant viure al límit, perquè tenim aquesta necessitat de posar-nos en el límit, en aquest cas, un límit no només financer o emocional, sinó, a més, físic, perquè, evidentment, és un esport que ens juguem la vida i que un error doncs, pot ser l'últim error de la teva vida. I és una resposta que em costa encara d'explicar. No? La meva mare, quan em pregunta per què et digues això, encara no tinc resposta. Vull dir que a veure si avui l'han traiat una mica entre tots. Bueno, jo dono bastantes, algunes conferències, a vegades per empreses, gent molt sèria i tal, no? I també per escoles i tal. I hi ha una frase que sempre la poso i que avui l'he posat també, que és d'un físic que es diu Jorge Wagensberg, que diu que la felicitat requereix que el futur sigui incert. Jorge Wagensberg és un físic que va ser director de molts anys del Museu de la Ciència, un tio intel·ligent. I va dir aquesta frase, la felicitat requereix que el futur sigui incert. És una frase d'aquestes que impacten molt, no? Que dius, ostres, de cara a la gent que estudia SADE, diuen, joder, això és la bomba, no? Però, realment, com totes les grans frases, al final són molt provocadores de la gent intel·ligent, no? I, en el fons, són contradictòries, perquè com es pot fer feliç amb un futur incert? Dius, queda molt bé per Harvard i tal, però en el fons és realment així. Jo avui ho vull posar en dubte. Aquest és un lema que tinc jo, el meu llit, pràcticament, però avui el vull posar en dubte, no? Perquè aquesta és una situació incerta, la que veieu, Mont-ros a l'hivern, ja veurem què és aquesta fotografia, però a veure, quants d'aquí, i m'aixequeu el braç, no prefereixen això. I la frase següent, la felicitat no requereix que el futur sigui incert. És a dir, en el fons, com a sers humans, tots tendim a la vida plàcida del Carib, platja sense onades, temperatura ambient perfecta. Aleshores, per què ficar-nos, jo com a alpinista, amb el lío aquest de la foto d'abans? I és una mica el que us vinc a explicar avui. Per què hi ha aquesta fascinació tan contradictòria i tan humana al final, no? I tan absurda de voler complicar-se la vida i voler posar-se a prova i posar-se al límit, sobretot en el món de l'alpinisme, que és el que vinc jo. És a dir, per què? Bé, en principi, el que jo voldria també és, primer, què és una situació límit, no? Definir, perquè si hem de contestar per què, hem de saber a què hem de contestar per què. Definicions n'hi ha moltes, però avui, ha sigut avui, he trobat una definició, no és que llegeixi sempre Carl Jaspers cada dia, sinó que ho he trobat avui per internet, psiquiatre i filòsof alemany, que ha dit que la situació límit s'experimenta com inevitable i és una contradictòria perquè implica ruptura i al mateix temps transcendència. És a dir, que cada situació límit implica un sentiment d'esquinçament del ser i s'esdevé com una íntima experiència del subjecte. Frase molt alemana, eh? Però vaja, jo crec que hi ha tres coses que jo, pensant en les meves situacions límits, crec que són veritat. És inevitable una situació límit, si no, no ho és. Si tu poguessis estar al K2, a 8.700 metres, i dir, ep, no em trobo bé, però té un botó, a casa al sofà.
doncs no seria una situació límit. Per tant, és inevitable. Un cop t'hi has posat, no hi ha manera de sortir-ne. És contradictòria, també, perquè, en el fons, ho estàs passant molt malament. És un moment molt dur, però, en el fons, saps que allò potser et portarà alguna cosa bona d'aquell patiment. I, per tant, hi ha una certa contradicció en aquest sentit i aquest esquinçament del cert que diu. I, al final, també és una cosa molt important, és una experiència íntima. Eh? Tots els que estem aquí, avui parlarem de coses íntimes. Està molt bé que et posin el braç a sobre, que pensin en tu, però al final les situacions límits, els patiments, els vius tu. I ajuden molt els amics, és cert, però al final has de ser tu el que ha de vèncer aquella situació. No? I en aquest sentit, estàs sol en el món. No? Una mica pots pensar i explicar-vos si aquesta definició una mica s'adapta, no?, a les experiències que he viscut jo com a alpinista, que des de la cara nord de la Jorassa és una paret de 1.200 metres d'alçada. L'alpinisme modern avui en dia consisteix sobretot en combinar dues coses, dificultat tècnica, és a dir, s'ha d'escalar amb coses difícils, i compromís, que el compromís és una variable que ve a explicar-nos una mica lo difícil que és que ens treguin d'aquí i que ens ajudin. No? És la sensació de soledat i d'aïllament que tens una paret com aquesta a l'hivern 1.200 metres. La via que jo vaig escalar és aquesta, McIntyre Colton, bueno, n'he fet bastantes aquí, però una de les més difícils que vaig fer va ser aquesta l'any 1993, fa molts anys. Estàvem sols en aquesta paret, a l'hivern, evidentment sense mòbils. Ara avui en dia pots trucar a l'helicòpter que et vingui a buscar o pots demanar una pinça per quan arribis al cim pràcticament, però en aquella època no hi havia mòbils i realment la sensació d'aïllament era molt gran quan estaves en una paret d'aquestes. Dos alpinistes sols, molt poc material, en aquest punt d'aquí... Aquí es veia una mica doncs, el caos que suposa estar, el caos, el laberint de gel i roca que suposa estar en aquest lloc. I en aquest punt d'aquí, doncs, el Joan Emils, el meu company, es va caure. Normalment no caiem mai, però pots cometre algun error. Es va fissurar la tíbia, se la va mig trencar. Estàvem a 600 metres del terra, a 600 metres del cim. Com passa a les pel·lícules, a més va començar a fer mal temps, la cosa es va empitjorar, estem parlant d'hivern, fa molt fred. No teníem material per baixar de la paret i era molt difícil seguir amb ell. Així que no ens va tocar altre remei, allò que dèiem, situació inevitable, que seguir cap a dalt. Evidentment, se'ns va fer de nit, vam passar un bivac horrorós, asseguts en una repisa molt petita, sense sac de dormir, sense res. El panorama que teníem el dia següent era aquest, panorama fantàstic, com el de la Palmera d'abans, l'únic amb una mica més de neu, però una situació límit, perquè jo tenia que liderar la cordada, el meu company no podia escalar pràcticament, i la sensació aquella de dir, jo no em puc caure, no em puc equivocar. Per tant, situació física, després de passar 12 hores de nit sense dormir, a uns 15-20 sota zero, no estàs per escalar, com us podeu imaginar, o no tens plenes facultats. Per tant, tot això, el cansament, la nit dolenta que has passat i la tensió del moment de dir, jo tinc que sortir d'aquí i tinc que treure el meu company d'aquí jo, perquè si em passa a mi alguna cosa, aleshores estem totalment venuts. A més, ningú sabia que estàvem aquí. Bueno, aquestes són situacions límits que d'alguna manera l'ajuda a superar. Les situacions com aquestes, es va quedar a uns 300 metres, vam acabar la bavia, tot va acabar bé, però podria haver acabat malament. L'any 1994, escalant amb el Patrick Barrun, el pista francès, obrim una via al Mont Rosa de 1.500 metres, també en ple hivern. Aquest cop no va ser un accident, però una tempesta bestial que ens va agafar aquí. Vam dormir en aquesta petita repisa d'aquí, no sé si la veieu. El Patrick Gavarró, que és un tio d'Atlàntic, un tio fort, es va posar a llegir la Bíblia a mitjanit, vaig dir, hosti, si aquest tio llegeix la Bíblia és que estem perduts, perquè jo que sóc del Mediterrani sóc poca cosa, malament rai, però realment la situació era crítica, perquè un marrón bestial, vent de, no sé, potser faria 60-70 per hora, 4.500 metres a l'hivern, el dia següent doncs també molta perseverància, molt cap, molta tranquil·litat per sortir d'una situació com aquesta. I després, a vegades, vivim situacions límits no perquè sigui una situació concreta, sinó per lloc on estem. No? Un dels llocs més increïbles que he estat d'escalar la meva vida és a l'Antàrtida, a la terra de la Reina Maud. És un lloc espectacular, enmig d'un desert de gel hi ha aquestes torres de 1.000 metres, són torres de 1.000 metres de paret. Vam escalar bastantes d'aquestes, això encara que em sembli fa 1.000 metres de paret, vull dir, és un lloc bestial, i escalar aquí, no? Escalar durant 10 dies aquesta gran paret, també tens la sensació de tensió permanent, que és difícil d'explicar, però és, no és que diguis em desconnecto, no? I tinc tensió puntual, tens tensió tot el dia, perquè realment dius, aquí no em pot passar res, perquè si als Alps és difícil que et treguin, a l'Antàrtida, si tens algun problema, ja pots tu trucar a algú, que estàs, com qui diu d'alguna manera, una mica lluny de tot. No? I per tant, aquesta sensació doncs, de tensió, de viure una aventura al límit permanentment, no? Tota l'aventura, aquí vam estar 35 dies aïllats del món i realment vivint una aventura extrema i al límit total. No?
un record fantàstic, que és el cim d'aquesta punta d'aquí, que és el cim més espectacular que he estat mai, i més vertiginós. No? Després hi ha el famós tema dels 8.000, jo he escalat 10 8.000, l'últim que he fet és el K2, aquest juliol passat, aquest punt d'aquí és un punt crític, és el Coll d'Ampolla, 8.000, tampoc em vull extendre molt, 8.200 metres d'alçada, és... Clar, l'alçada, penseu que al cim del K2 doncs, hi ha un 18% de l'oxigen que hi ha aquí. És a dir, és com si ara traguessin un 80% de l'oxigen o més. Vull dir, evidentment moriríem tots. Aleshores, l'adaptació que això suposa costa molt, però no només l'adaptació, sinó que encara que t'hi adaptis, com a màquina de combustió química d'oxigen que som, el nostre rendiment esportiu passa a ser del 20% del que tenim aquí. I per tant et canses molt més ràpid. Aleshores, tot això que us he dit dels alts, de que arribes molt al límit, de que has de controlar molt, aquí hi ha una variable nova, que és l'alçada, que distorsiona tot qualsevol càlcul. Tots sabem quantes hores aguantem corrents aquí, però no a 8.000 metres. I en aquest sentit, fer un atac al cim d'un cim com el K2, jo sempre explico, és com fer un viatge d'anar i tornar de casa amb el teu cotxe, però sense que el marcador de la benzina funcioni. Dius, surto, tinc prou de benzina per anar i tornar o em quedaré tirat? Doncs no ho sé. I quan fas un cim, un atac al cim com el K2, passa mateix. Tinc prou d'energia per anar i tornar, anirà tot bé. No ho saps, tens una intuïció, però no ho saps. I per tant estem jugant amb un límit que aquí és de variables molt incertes, no? I que no són racionals, i que són ítems que et venen el temps, la temperatura, el que has menjat, com has dormit, com et sents, el que calcules que trigaràs en pujar i baixar. Aleshores, tot això, de tot això tu em fas un càlcul intuïtiu que et fa decidir si faig un pas més endavant o si el faig definitivament enrere, i que és un càlcul difícil de fer, evidentment, i que et posa en situacions límits. En aquest cas, doncs, vam pujar al K2, fantàsticament, aquest és el cim del K2, a 4 metres al cim del K2. Hi ha altres situacions límits que han vingut, a vegades no han sigut directament a través nostre. El 2013 vaig posar el Lhotse, que és el cim que hi ha al centre de la imatge, al costat de l'Everest, és el 9è 8.000 que vaig fer. L'expedició va anar perfecta, vam fer cim, però quan vam baixar de l'Otze doncs vam rebre una trucada des d'aquest punt groc d'aquí, que és el d'Aulagiri. Això és un 8.000 que hi ha 300 quilòmetres de l'Everest, nosaltres estàvem a l'Everest, i un company meu doncs, havia tingut un accident, Juanjo Garra de Lleida, no sé si recordeu la història, va tenir un accident, es va trencar una cama a 8.000 metres, i l'única gent que el podia ajudar érem nosaltres, que estàvem a 300 quilòmetres. I bueno, vam organitzar un rescat amb helicòpter. La situació límit no va ser només per la maniobra del rescat, sinó a nivell personal, truca a casa, digues que de moment no tornes perquè vas a buscar un amic teu que està a 300 quilòmetres a 8.000 metres d'alçada. I clar, la teva dona es posa el telèfon i diu, a veure, m'ho tornes a explicar això? No és broma, un té ganes després de 2 mesos d'expedició, el que penses és fer la paella a Sarriera o a Satuna. I està amb la teva filla i tal. O sigui que realment, mentalment, va ser una situació molt dura. Tornar a ficar-se al cap, tornar a anar a un altre 8.000, a rescatar un tio amb helicòpter, va ser una situació realment molt dura, en general. Però a més que el rescat va ser molt límit. L'helicòpter, avui no vull posar imatges perquè tenim molt poc temps, però l'helicòpter es va pujar un a un, penjant-nos un cable fins a 7.300 metres d'alçada, en un lloc superdur d'aterratge i molt perillós, i per tant doncs, una situació límit, en aquest cas no provocada per una situació nostra, sinó en aquest cas doncs, per un rescat. Jo dic que l'alpinisme evidentment és un esport que s'hi arriben moltes vegades situacions límits, però com us he dit abans, moltes situacions límits les he viscut fora de l'alpinisme, a vegades col·lateralment de l'alpinisme. Jo també he estat lesionat, lligament trencat, lligament creuat trencat l'any 2010, baixant esquiant de l'Annapurna, vaig tenir una petita caiguda, vaig estar mig any doncs, sense poder estar al 100%, pràcticament un any sencer per un esportista que no és un jugador de futbol i que està al llit i diu, a veure, com tenim el compte corrent? Bueno, hi ha prou zeros darrere, cap problema, saps? Un esportista com nosaltres, com molts dels que estem aquí, que som mig amateurs, que en fi, que ens costa tirar el nostre projecte endavant, tenir un any de peron així, doncs és una situació límit, i tant si ho és. I aquell any, aquells dies a l'hospital, se't cau el món a sobre, i tant que sí. Però bueno, com va dir doncs, Winston Churchill, moltes vegades la diferència entre l'èxit i el fracàs és tornar-se a aixecar, així que em vaig tornar a aixecar, i aquí estic un altre cop doncs, amb el meu projecte d'intentar acabar els 14-8.000. Jo volia una mica, doncs, d'alguna manera, començar a contestar-me, no? Perquè de quina manera se superen totes aquestes situacions límits, no? Per almenys en el cas de l'alpinisme. I crec que reflexionant amb el que heu vist, us adonareu que en el fons
un se n'ha sortit sobretot perquè confia molt en un mateix. No? Aquí he fet un llistat, però bàsicament crec que la preparació tècnica és superimportant, els escaladors escalem cada dia, aquest laboratori, aquest exercici permanent, aquest provar-se un mateix constantment fa que en situacions crítiques un tingui la tranquil·litat de poder confiar en un mateix. En segon lloc, hi ha l'experiència, és a dir, l'haver passat amb tantes experiències com les que heu vist abans, que n'he viscut moltes, et posen a prova. I, evidentment, posar-te a prova i superar-les fa que un confiï que quan hi torni a passar diria, bueno, tranquil, si me'n vaig en sortir fins ara, me'n sortiré. I en aquest sentit, doncs, l'alpinisme et posa a prova constantment. I són proves de confiança, i són proves tècniques, però sobretot proves psicològiques de superar. I d'alguna manera, doncs, penso que els límits i les dificultats doncs, ens fan créixer d'aquesta manera, no? Començar a contestar doncs, per què, que és el que venia a preguntar-vos, per què ens agrada tant jugar amb el límit, per què ens agrada arribar a situacions tan difícils. No només els esportistes, sinó que crec que tots els éssers humans en general tenim una certa diríem, amor no? o addicció a les situacions límits. Permeteu-me fer una petita broma. Home, fins ara la humanitat no ha tingut el remei, no? Vull dir, la prehistòria, quan tu naixies, vivies totalment al límit, constantment. Tenies l'amenaça del teu veí, que com veieu tenia molt bona pinta, amenaçant la teva família constantment, no? Per tant, era una situació límit. A l'edat mitjana la cosa tampoc va millorar gaire, no? L'amenaça d'aquests senyors, tu vivies en un castell, però, en fi, vivies permanentment sota l'amenaça que algú t'invadís. Tampoc va canviar gaire la cosa al segle XX, no? Segons la Guerra Mundial, Primera Guerra Mundial... És a dir, el món era realment molt inestable i molt dur, però actualment, que vivim en una certa tranquil·litat, en una certa estabilitat política, però almenys al món occidental, per què continuem aleshores intestats en buscar situacions límits com les que jo visc en l'alpinisme? Per què? Bueno, l'alpinisme jo crec que hi ha tres raons, no? La primera, molt ràpidament, la busca de la bellesa. Jo crec que l'alpinista doncs, té una certa addicció a conquerir la bellesa i tots la tenim. I molta de la màgia de l'alpinisme consisteix en conquerir coses com aquestes. Jo crec que és fascinant, no? Suposo que alguns ja tenen ganes d'anar-hi, això és el xollo, doncs pujar-te aquí dalt, encara que només sigui perquè realment és alguna cosa extraordinàriament bella, ja val la pena. En segon lloc, hi ha el repte esportiu, que també és important. Que és la part més esportiva de l'alpinisme, home, ser el més fort, ser el més ràpid, buscar l'estratègia per escalar una paret que encara no s'ha escalat, o intentar l'escalar més ràpid que l'altra gent, o d'una manera més neta. El repte esportiu també, evidentment, és molt important en l'alpinisme. I, finalment, jo crec que la cosa més important de totes, que és allò que jo diria la crida del que és desconegut. Si a mi em defineix alguna cosa, és ser una persona curiosa. I crec que sóc alpinista, sobretot, per la recerca de la bellesa, també pel repte esportiu, sobretot perquè sóc una persona curiosa. Jo crec que espais com aquests de l'Antàrtida inviten a voler saber què hi ha més enllà de l'horitzó, no? I en aquest sentit, en l'alpinisme hi ha molt de recerca del que hi ha més enllà, no? I que pot haver-hi un artista, i pot ser un científic, i que el ser humà, en general, per sort, doncs, la majoria doncs, som certs curiosos, i l'alpinisme doncs, no deixa d'obeir també aquests tres factors, no? En qualsevol cos, viure al límit, tant en l'alpinisme com en qualsevol activitat humana, crec que hi vivim perquè suposo que hi ha una fascinació, en el fons, per posar-nos al límit, per posar-nos a prova, no? I també perquè, com deia la frase de Jasper, d'alguna manera les situacions límit crec que ens ensenyen i crec que hi podem aprendre alguna cosa i per això ens hi apropem. Ens posem a prova perquè pensem que són portes que ens poden ajudar a millorar com a persones, a superar etapes i millorar. I jo crec que, com a alpinista i personalment, crec que ha estat així i segur que vosaltres també ho penseu, no? Finalment, doncs, en fi, tornem a Jasper, no? En resum, les situacions límits ofereixen proves o oportunitats per a l'eventual realització de l'ésser. Jo crec que, d'alguna manera, a la vida podem tenir dues opcions, no? O que es podria fer el símil de conduir. O podem conduir darrere, anar al darrere del cotxe i que ens portin i no decidir res, o conduir-lo tu i dir jo vull anar cap aquí i, per tant, jo vull prendre els riscos. I jo vull cremar etapes i vull superar dificultats perquè és l'única manera de créixer. Així que, tant els que sigueu gent que tingui ganes de viure al límit i d'emocions fortes i de superar-vos i posar-vos a proves, com aquells que no, us diria que, lamentablement, doncs, entre aquests dos paradigmes, diguéssim, l'estable, el cert i el de l'incertesa, no tenim cap altre remei que estar preparats per viure en la incertesa, perquè no hem de perdre mai el món de vista de que, en el fons, vivim una gran incertesa que se'ns oblida molts cops, i és que estem, i això és bestial, estem tots en un globus donant voltes per l'univers.
I això és una aventura bestial. I és una aventura superincerta. O sigui que ens agradi o no, hem de conviure amb l'incertesa i hem de conviure amb el límit. O sigui que us invito a que us agradi. Gràcies. Ferran es parlava de curiositat, es definia com a curiós. Jo crec que els que ens hem reunit avui aquí som bastant curiosos, de mena, i hi ha tot un seguit de preguntes que s'han plantejat. La més votada és... Un segon. Jo me'n recordo, era la del límit. Sí. Parles de límits. Has trobat el teu límit? Bueno, hi ha un lema molt famós que on està el meu límit, no? I evidentment límit en tenim. I jo crec que això és com les matemàtiques, eh? No sé si sabeu el que és una asímptota, no? Però és un valor al qual tu hi tendeixes, perquè no hi arribes mai, però saps que hi és. Aleshores, jo sé que existeix el meu límit, evidentment, intueixo quin és, però no sé exactament quin és, no? I més en un esport tan poc precís com l'alpinisme. L'alpinisme té un avantatge molt maca respecte als altres esports, una gran diferència que potser no us heu adonat mai, és l'únic esport que no té normes escrites i que no té jutges. I per tant, els límits, les normes, la manera de pujar, que se la posa una mica cadascú, i cadascú és una mica el seu propi jutge. No? En aquest sentit, doncs, és molt difícil parlar de límits en la muntanya, perquè en l'atletisme és molt més fàcil. Jo faig 2.10, vull fer 2.8. És molt clar, és molt matemàtic, però amb l'alpinisme, per sort, que és aquest esport tan etèric, que algú va descriure com la conquesta de l'inútil, que trobo que és una cosa molt maca, aquí davant teniu un conqueridor de l'inútil, doncs els límits són molt vaporosos, no? Realment no existeixen. I un intueix quin és el seu límit, però no sap exactament quin és. I per això, doncs, en aquest sentit, enganxa més que altres esports. Jo crec que podríem ajuntar la segona i la tercera, que és quina característica mental creus que t'ha ajudat en les teves situacions límit i com a esportista com entrenes la teva part mental i emocional, mental-emocional? Mental, jo crec que, com en qualsevol esport, jo crec que és posar-te a prova a diari i continuar en pràctica amb la matèria en si. Jo no tinc cap psicòleg que m'ajudi, no tinc cap coach que m'ajudi, i simplement el meu coach és la pròpia natura i les pròpies situacions que visc. I afortunadament visc a Catalunya, que és el lloc més fantàstic que hi ha per ser escalador, un dels millors llocs del món, i des dels 12 anys que escalo, que faig muntanya, i el fer alpinisme cada cap de setmana, l'escalar cada cap de setmana, és el millor laboratori per posar-te a prova, per jugar amb aquest límit teu i per conèixer-te al final, no? Plenament. I en aquest sentit, doncs, penso que al final és un aprenentatge de molts anys, no? És una mica com la pell que es va curtint a base d'anar-la fregant, doncs jo crec que la ment i la nostra psicologia també a base d'experiències. I al final el més important és la motivació. Deixa'm que acabi amb això. És a dir, la motivació, les ganes, és el que fa vèncer qualsevol frontera, qualsevol por i qualsevol problema que puguis tenir, també psicològic. Hi ha alguna pregunta a la sala? Quan explicaste lo de la gasolina... Sí. Buenas tardes. Sí. Cuando explicaste lo de la gasolina, ¿vale? Sí. Como... Sí. El oxígeno, la ropa, la alimentación, un poco el estado físico del grupo. ¿Cómo gestionas? ¿Tiras de experiencia? ¿Haces una evaluación eso, mental, claro, física de todo el grupo? Sí, sí, claro, es una intuición al final, ¿eh? Y es muy, o sea, no hay un software, ¿no? Coges el iPhone y dices, a ver, ¿cuánto tengo de insulina? ¿Cuánto tengo de agua? ¿Cuánto tengo? Tal, ¿cuántos metros me quedan? ¿Return? ¿Me bajo o subo? No. No, no va así, ¿no? Entonces realmente es una intuición. Y es un cálculo que, hombre, en el fondo es racional también, ¿no? Porque al final la decisión es racional, o sea, tomas una decisión que es racional, pero los inputs que te vienen son muy intuitivos y cada año es distinto, ¿no? Y evidentemente se basa en experiencias previas, evidentemente uno aprende a conocer su cuerpo también en altura, pero también a ser precavido, ¿no? Cuando yo, por ejemplo, en mi caso, cuando he tenido alguna alarma o alguna variable que no me gusta, pues normalmente me he dado la vuelta. Lo tenemos todo controlado pero hasta cierto punto, ¿no? Y en mi caso, si una de las variables que puede ser, hostia, no llevo suficiente comida o hoy voy más cansado de lo normal o no me gusta el tiempo como está, nuevamente me he dado la vuelta. Pero es verdad que hay tantas variables que se hace difícil, ¿no? Hacer este cómputo exacto, por eso en definitiva pasan los accidentes que pasan, porque la gente al final
es una decisión que es intuitiva, ¿no? Y que a veces, muchas veces, además, cuando la has tomado ya no tiene vuelta atrás. Ese es el problema que hay, que es un poco una trampa. Muy bien, muchas gracias. A tú. Gracias.